todavía estaba enojada. Oficialment manejar una data que és del 1531, quan es prioba que configura un grup de nins que cantin diàriament a la Mare de Déu. Però me consta també que aquí a l'Arxiu de Lluc molt abans ja hi ha nins que participen en el culte cantant en honor de la Mare de Déu. Però vaja, podríem dir, per entendre'ns, que l'escolania des del segle XVI és un grup permanent aquí en el santuari, i això l'equipara a les institucions més antigues d'Europa d'aquesta classe. Evidentment que en trobaríem d'altres, però dins d'aquesta classe, no, de nins que canten a un santuari organitzats per una col·legiata que era aquell moment, l'escolania, per tant, és un d'aquests grups més antics, des del segle XVI. L'Escolania de Lluc és un grup de nins i nines cantadors que resideixen al Santuari de Lluc, dedicats al culte litúrgic de la Mare de Déu. Les arrels de l'Escolania són al segle XIII. Ja el 1285 hi ha documentat que un infant puja a Sant Pere d'Escorca amb una beca per estudiar. A partir d'aquesta data, ens consten noms d'infants que estudien al santuari pagant una pensió. També hem de tenir en compte una altra qüestió, no? I és que eren molt escassos els centres de formació que hi havia, no? Aleshores, mira, també hi havia lloc que feien de missatges, no? I aleshores, mira, podies anar a Lluc, tenies una educació bona i sòlida, te menjaves, vesties, te cuidaven, tot. Era el sistema medieval d'ensenyament, perquè com que no hi havia una xarxa d'escoles públiques, els infants que volien estudiar ho feien a un centre religiós de prestigi, com si fos un seminari, i aprenien llatí, cant i la doctrina cristiana. Molts d'aquests al·lots després eren clergues o eren ordenats preveres. L'escolania neix, evidentment, per un requeriment de tipus litúrgic, és a dir, per retre homenatge a l'imatge de la Mare de Déu, a la litúrgia, i cantar. Però no només això, sinó que aquests al·lots, que en aquell temps estan parlant d'un temps en què l'escolarització no és la d'avui, ni obligatòria, ni amb tots aquests aspectes curriculars tan ben elaborats, o estones no tant, però bé, en tot cas, els al·lots que estan aquí, aquells nins que venen aquí, aprenen gramàtica, aprenen matemàtica, supòs, aprenen també llatí, perquè evidentment la litúrgia era una litúrgia feta tot en llatí, i per tant venen aquí també a aprendre, per tant venen a formar acadèmicament, i aquesta era la idea. Jo, en el pare Llaner, que és un de Solla, jo li he de dir, i per què les nines no poden ser blavetes? I per què les nines no poden ser blavetes? I bueno, no. Vale, després, cap d'unes quantes setmanes, vam atrapar en el diari que diu mon pare, portes obertes a llum per les nines. I diu, i vols anar? I primer vaig dir que no, després que sí, després que no, després que sí. I m'ho van deixar. I va ser idea meva. Vaig entrar perquè un amic meu, que se nom Àlex, ell me'l va donar una carta dels blauets i el primer pic que van pujar jo ja no me'n volia anar a casa meva. I després
vaig fer les proves, me van dir que sí, que podia venir aquí, i ara estic molt bé aquí. I jo li demanava, mama, ¿por en qué da se salve? I ell em deia, venga, vale. I jo vaig començar, perquè així m'agrada molt, jo també cantava molt per casa meva. I vaig dir, bé, aïda, vale, jo li demanaré a don Bernat, a menys si pots fer les proves de cant. I don Ricard me va acudir i me va fer les proves de cant i me va dir, molt bé, estàs admitit. Consueta de Lluc, de finals del segle XIV, s'hi esmenten dues vegades els infants que fossin presents a les celebracions exercint funcions litúrgiques. També devien participar en el cant, com els altres ministres que hi assistien, com era costum. Això ho fa molt clar, i fins i tot pagat. Això, aquest dia jo repassava llibres de contes del segle XVII, no? Que és el mateix règim, que estem d'esprió perquè molt bé, en els al·lots es devestien i tot. I s'ha de dir que els blavets eren mimats. Això és així, no? Tenim els contes dels medicaments, no? En el primer terç del segle XVI, el prior felanitxer Gabriel Vaquer redacta uns nous estatuts de la col·legiata fundada el 1456 per mossèn Bernat Duran i el cavaller Tomàs Tomàs, on s'esmenta l'escolania. Aquests estatuts foren confirmats el 1531 pel papa Climent VII. Des d'aleshores s'organitzava una escolania de 6 infants que, com a Montserrat, cada dia havia de cantar la missa de la Mare de Déu. Segurament, la novetat que porta aquesta reforma del santuari no és la fundació de l'escolania, sinó que els infants estudiassin gratuïtament i no pagant, com fins aleshores, i una major organització i estabilitat d'aquest grup. Per això no es pot dir que l'escolania, pròpiament dita, es funda l'any 1531, sinó que en aquesta data es consolida definitivament. De fet, a partir d'aquest moment es parla tant de col·legials preveres com de col·legials millons. Els blauets entren dins el cor de l'estructura del santuari. El nom de blauets prové del color de la seva sotana.
Ja al final del segle XVI, la usaven d'aquest color característic i aquest nom es popularitza a partir del segle XVII, Minyons Blaus. No sabem per què es va elegir aquest color, però és possible que sigui perquè és el color de la Immaculada. És un nom que apareix a final del segle XVI, principis del XVII, no? De totes maneres, tenim constància que a final del XVI compraven roba blava per ells. Això ve del tipus de roba o de sotana que duien, no? És un poc estrany, no?, això de blau, no? Jo no sabria dir de bon surt, perquè anaven de blau. Algú ha dit que és el color de la Immaculada. És possible, però no sabem fins en quin punt. De la Immaculada, Mallorca té una importància molt gran, perquè és una tradició franciscana, lulista, i després ja tot d'una... En el 16 ve el bisbe Vicky Manrique, un gran immaculadista, podria ser que anés per aquí, eh? Podria ser que anés per aquí. Ara, de fet, és la tradició, els escolans sempre han anat o negres o vermells. El vermell de la Seu, no? I d'altres bandes, no? Ara, quin és l'origen exacte i determinat, això no ho sabem, no? No hi ha documentació de per què es vesteixen de blau. Podria ser una línia aquesta de l'Immaculada, no? Podria ser, eh? El doctor Rafael Busquets, en el llibre sobre els miracles de la Mare de Déu publicat el 1684, conta com estava organitzada la vida dels blauets. El segle XVII és l'època d'esplendor de l'escolania. Busquets anomena els blauets minyons escolars. En aquesta època són entre 15 i 20. Els blauets eren una mescla de criadets escolans i estudiants. Això és perquè solien ser nins pobres que a Lluc tenien una de les poques oportunitats que hi havia a Mallorca per estudiar i per salvar-se de seguir un ofici o bé de passar-se tota la vida al camp. Per aquest motiu, una plaça de blauet era molt cercada i els qui l'aconseguien n'estaven molt orgullosos. El món d'avui fàcilment recorre la pregunta per què serveix això. I jo crec que en el món hi ha coses que no serveixen per res, però inclús coses bones. Una altra cosa és quin sentit té això. Ara, si és un sentit purament utilitari, per tant, si a l'escolania li cercàssim un sentit només utilitari, crec que caldria respondre que se podria passar sense ella. Però si l'escolania forma part, crec jo, d'uns desvalors del poble de Mallorca, de l'església de Mallorca i del servei en aquest santuari, l'escolania continua tenint sentit. Ara, això sí, a temps nous, solucions noves, mètodes nous, maneres noves. És a dir, no cantam igual com cantàvem en el segle XVI. Evidentment tenim uns òrgans de fonació que són els mateixos, però uns mètodes que canvien i que aleshores, vull dir, també necessiten replantejar-se. Entre els segles XVII i XVIII, l'escolania aconsegueix el seu sostre de prestigi musical. Cada any en solien baixar els pobles per cantar la Sibil·la i també hi havia un gran intercanvi de músics entre el santuari i la Seu. Endemés, els blauets també tocaven diversos instruments.
Al segle XIX, l'Escolania pateix una gran crisi paral·lela del santuari. Els testimonis del darrer terç del segle XIX diuen que els blauats anaven molt a llaure i que tenien una formació deficient. Quan els missioners dels Sagrats Cors es fan càrrec del santuari, el 1891, el pare Gabriel Miralles és nomenat mestre de música i dona una nova empenta a l'Escolania, que augmenta considerablement els seus membres fins a arribar als 160 en els anys 70 del segle XX. Setmana Santa és quan l'Escolania fa tot per tot. El diumenge dels Rams, els dijous, els divendres, els dissabte, són aquí aprenent un repertori ad hoc per cada una de les celebracions, quan altres lots de la seva edat a lo millor estan jugant, estan fent viatges o el que sigui. I ells estan aquí donant tot per tot. I jo crec que això és important. Si podríem anar a mirar a men com és, i ma mare també volia que hi anés. Perquè jo, el primer, jo a Porreres, ja començava a cantar, perquè jo tot el temps cantava a casa meva, ma mare me va dir a men si volia donar una coral, i jo vaig dir que sí, i ara estic aquí. Perquè quan era petit el meu germà anava aquí, i jo hi volia quedar amb ell, però ma mare i mon pare creuen que era perquè volia estar amb ell. I quan ell se'n va anar encara seguia, i seguia, i diu, no poden entrar. I jo, una penada. A vegades deixava pensar en això, però encara venia cap d'un mes. I així, sí, volia molt venir aquí. I després li vaig demanar per quedar a dormir i ella em va dir que sí. I ara estic aquí. Bé, jo fa 3 anys que canto. I el primer any vaig ser cantant així normal. El segon any ja vaig començar a fer solos petits, com les paraules del Senyor o proclamau. I d'aquí vaig començar a fer l'Àngel, la Sibila, i ara així. Oh!
estan aquí permanentment i surten a cantar sa salve, els diumenge participen a l'Eucaristia, etc. En el fons, jo crec que tenen una... se va creant a dins ells una consciència de que actuen. No que sobreactuen, sinó que actuen d'alguna manera que, quan surten a l'església, ells són conscients que hi ha molts d'ulls que els miren i que la seva tasca és important. No és indiferent. No és el mateix sortir escambuixats, mal arreglats, sense d'una forma ordenada, mirar el director quan dirigeix, fer una inclinació quan sona davant l'altar, etc. Això no és indiferent, això és important. I jo crec que els nins, gairebé com a paròsmosi, ho van agafant. I les indicacions que els donen els seus educadors, que els donen els mestres de música, que els poden donar els membres de la comunitat que tenim incidència amb ells, ja per mi és el que fa realment que l'escolania sigui una escolania de qualitat. Per tant, jo crec que els nens, sí, sí, en són conscients. En el segle XX destaquen com a mestres de música el pare Miquel Ollers i el pare Jaume Palau. Aquí som a l'escola de música, aquest primer pis és tota l'escola de música, hi ha les aules de llenguatge musical, aquesta és l'aula de cor, l'aula d'assaig, és aquí on se prepara la part vocal pròpiament. No? I després tenim unes cabines on els nins individualment tenen un temps d'estudi diari d'instrument. Un blavet aquí dalt estudia cant coral, llenguatge musical i un instrument que pot triar entre piano, clarinet, no. Piano, violí i flauta travessera. El temps d'estudi que un nen faria a casa seva, els deures que faria a casa seva, nosaltres li hem de proporcionar un espai perquè ell tranquil·lament i de manera individual pugui fer aquest estudi. No? I cada alumne, els de primari tenen molt més temps d'estudi, tenen més possibilitat d'estar tots sols en l'instrument i els de secundari estan mitja hora cada dia. Això fa que hi hagi tota una organització horària molt quadrada, perquè si no després no mos surt el temps. Bàsicament, l'escola de música funciona aquest curs entre les 2:30 i les 4:30. Cada dia de dilluns a dijous i els divendres és un poquet diferent. Els dissabtes són a casa seva i els diumenges pugen per cantar a l'ofici de les 11. Els diumenges a les 10 des de matí els nens són aquí, nosaltres feim massatge, fem tècnica, preparam les darreres coses abans de l'ofici i a les 11 sortim a cantar a l'ofici. Després de l'ofici se'n tornen a casa seva. Per tant, tenen tot el dissabte lliure, més el diumenge hora baixa. El problema simplement és que l'escolania de Lluc, com que en els 14 anys els nins se'n van, nosaltres no podem ser una coral de veus mixtes, hem de ser una coral de veus blanques. Per què? Perquè no tenim un grup de nins que amb veu greu, ja amb veu adulta, puguin fer una veu. Clar, hi ha nins que avancen i evidentment això és de manera totalment involuntària perquè depèn del desenvolupament biològic de cada persona, avancen un poc aquest canvi de veu. Aquests nins n'hi ha que sense cap problema segueixen cantant de falset, és a dir, com que els han après la tècnica, que és la mateixa tant per veu blanca com per veu greu, és a dir, no hi ha grans canvis, però ells estan a un període en què poden cantar de les dues maneres i nosaltres els demanem que no cantin amb veu greu, perquè l'àmbit de la coral són tres veus blanques. No? I això no els crea cap problema, perquè entre altres coses han estat 5 anys cantant amb veu blanca i no els ve de nou, no és un nen que comenci de zero. Hi ha altres nens que trobam que ells, quan han fet el canvi de veu, no poden tornar a la veu de falset. Per les seves característiques, ells fan galls sempre seguit, se'ls hi romp la veu, i aquests nens, bé, si això passa els dos darrers mesos que són a Lluc, aquests dos darrers mesos deixen de cantar en l'escolania.
no passa res. Ells saben que en aquest canvi de veu, si poden mantenir la veu blanca, continuen, i si no, vull dir, se'ls dona el mateix tracte que un altre, evidentment, perquè han fet una feinada durant tots aquests anys, i els darrers temps, vull dir, estan en règim de no cantador, diríem, i no passa res. Per veure que el 90% segueixen cantant en l'escola de nit. És a dir, en trobarem un o dos cada dos anys que no poden continuar quan han fet el canvi de veu. També solen ser nins que són ja més grans, que ja són més desenvolupats, i que fins i tot nins que per la seva edat i per la seva manera de ser ja passen a un altre estadi, diríem. Ja un nin que vol seguir cantant de falset ho fa. Allà nins que quan perden el falset se senten ja desmotivats i ja el seu cap s'enfoca cap a una altra cosa i bé, vull dir, i deixen de cantar en l'escolania i no passa res. És una escola normal, l'únic que té aquesta escola és que està en fora dels pobles i està a plena serra de tramuntana, tal volta sigui una de les característiques que mos pot marcar, però també és una escola especial, perquè és una escola que hi ha degut a que hi ha blavets. Si no, molt probablement a Lluc no hi hauria escola, perquè la població, el nucli de població, no seria suficient perquè la gent d'Escorca pogués venir, perquè és un poble llavors, tal volta sigui el poble llavors més pot nins hi ha de tot Mallorca, com podem suposar, amb edat escolar. Per tant, els nins que venen a Lluc venen només amb una finalitat, que és la finalitat de cantar des de fa multitud d'anys aquí a la serra, en els peus de la Mare de Déu, on cada dia a les 11:30 des de matí, o a les 11:15, millor dit, des de matí, i el capvespre també, enguany, com a novedat, a les 5:45, ells canten dues cançonetes, entre elles se salve a la Mare de Déu. Actualment, aquest curs tenim nins des de primària, des de primer de primària fins a segon d'ESO. Els nins que hi ha des de primer de primària és un nin amb un altre germà que no queden interns, sinó que van i venen, que és una de les novedats que ha ofert enguany l'escolania, si bé podem dir que majoritàriament tothom ha seguit preferint quedant, excepte aquests més petits, que van i venen perquè els seus pares són de molt a prop d'aquí, que és de Pollença, i els seus pares tenen possibilitats de fer aquesta ruta diària. I les nines, que és una altra de les novedats que en el començament de curs anaven i venien, varen demanar al cap de dos mesos o al cap d'un mes i mig per poder quedar a Lluc. S'han adequat un parell d'habitacions per elles. Sí, m'enyar un poc. Me trobo aquí. O sigui, jo crec que això és més que meva que cap meva de llavors, perquè ja només estic dos dies aquí tota la setmana. M'agrada més perquè allà, no, a cap meva normal, no tinc amics ni res. I aquí sí que em puc jugar i no m'avorresc. I aquí estic millor. A vegades, però si se porten malament és perquè mai han vist nines. O sigui, mai han vist un... Hi havia unes nines, antes venien aquí nines, però només feien escola. I és... jo d'això ja fa molt d'anys. Perquè nosaltres ara cantem i mai ho hem vist. Aquest
que la circumstància que va motivar que s'introduïssin nines i que se produïssin aquests canvis era, en primer, que havien de pensar que ens havien de situar en els temps moderns. Jo sí que voldria dir que a escola han vengut nines fa bastant d'anys. Fa 10 anys que hi havia nines a l'escola, les nines del terme d'Escorca. Un any hi havia 5 o 6 nines a classe, aquí. El que passa que era que no cantaven. I la novedat, la introducció de les nines a dins el cor. Això és la novedat. Enguany hi han cantat els 3, molt probablement l'any que ve se'n puguin passar a 3 més, és a dir, tenir un augment de 6-7 nines, perquè tampoc no se pot agafar, no se pot envestir tot, dir, mira, canviant totalment, que hi hagi tant de nins, tant de nines, perquè això suposa un canvi dins tot l'internat, suposa un canvi dins tota l'estructura, que en aquest moment tampoc no se pot assumir, perquè primer hem d'anar en peu de plom en totes les coses. L'actual curs des de primer a quart el tenim tots a dins una aula. Cinquè i sisè, que és el tercer cicle de primària, comparteixen una altra aula. I després hi ha primer i segon d'ESO, sí que comparteixen aules separades. Comparteixen aules separades. Motiu d'això? Això pot anar variant segons el número d'alumnat que hi hagi cada any en els curs. En els cursos és el que ens munta si decidim si primer, segon, tercer van junts o quins grups van junts. Depèn un poc d'això. Que jo era igual que ella i que le iba a dar órdenes. Abrimos el libro, página 129, corregimos el dictado. No peino encara. Subrayamos. Página 129, corregimos el dictado. Funcionant com un unitari, hi ha professors que únicament que sí que complin l'horari complet de les 24 hores, diríem, de jornada completa, però altre professorat no compleix l'horari complet, sinó que ha de fer classe a distints centres. Això resulta ser un poc dificultós tant pel funcionament del centre com també pels mateixos professors. Els professors per venir a Lluc n'hi ha molts que diàriament se desplacen des de Palma. Això suposa que a les 8 començant les classes i un professor a les 6 i mitja per a les 7 ha de partir de casa seva. Suposa que cada matí ha de matinar. A més, no sols això, que els capvespres també estan aquí, venen a per les circumstàncies, moltes vegades són les 5 del capvespre quan partim. Ens trobem dins sala d'informàtica i el que pretenem o intentem donar és uns hàbits de cara a la nova tecnologia. És a dir, un bon ús d'un sistema operatiu, un bon ús de les aplicacions o programes que ells puguin tenir instal·lades i una creència, intentem que se perdi la creència de que perquè un ordenador és molt més nou pugui servir més o menys que un antic que els puguin tenir a casa seva. És a dir, que si tenen un ordenador i per a ells les funciona i per la seva manera de fer feina poden emprar la màquina, no té res a veure que un altre tingui un ordenador molt més nou o amb més novetats. N'hi ha que tenen uns hàbits i a casa seva han tocat algun ordenador i n'hi ha que mai havien tocat un ordenador. És a dir, processador de textos, començant per lo bàsic, processador de textos i saber on guarden la informació. No saber que se guarda de manera aleatòria, sinó que són ells que manegin la màquina. I estic escrivint coses de després... Guardar-ho i així fer arxius.
jugar todos los juegos y también nos han montado cerca de manches. Cosas de Harry Potter. Posar uns arxius en un lloc i després, si ho vols treure, ho pot treure. I tot se t'ho guarda. L'únic que nosaltres demanem per poder venir a Lluc, no demanant res més en aquest moment, sinó el millor altre temps, fa 25-30 anys se feien unes proves, però no, la prova que se fa només és únicament la prova de veu. I nosaltres demanem això, que tots els nens que puguin, si qualcú mos escolta, que tots els nens que puguin i que tinguin interès per la música i que vulguin compartir aquesta experiència, poden venir aquí a Lluc a cantar i conviure amb altres companys. Una negra és igual a quantes peixeres? Quantes peixeres hi ha dins una negra? Penseu-ho. A dos. Dues, ja. Val. Una rodona és igual a quantes negres, serà? Quatre. Quatre negres. Val. I ara ja. Set. Nou. Per jo, ser director de l'Escola Nia de Lluc és un privilegi. És un privilegi perquè d'Escola Nia de Lluc també n'hi ha una i perquè aquest element de què parlàvem abans, de poder tenir una coral que canta cada dia, suposa una feina. I suposa una exigència, suposa tenir un instrument, en aquest cas l'instrument és la coral, que tu l'has de mantenir actiu cada dia, no cada setmana, cada dia. Per tant, una persona que se vol dedicar al món coral, entrant a l'Escola Nia de Lluc, té molt de reptes per davant. I dues blanques és igual a quantes fuses? 32. 16. 16. 16. Perquè si són... si a semicroixeres són 8, a fuses seran... Dues blanques. D'acord, perquè sempre multiplicant per dos. D'acord? Blanques. Dues blanques. Una blanca, no una. I no. Au. 32. És una feina que jo no negaré que sigui una feina difícil. Té els seus elements complicats. Però bé, és una feina molt enriquidora, és una feina que en molts de moments te dona una satisfacció ben plena. I quan surts a cantar amb els nens i una cançó surt bé i els veus que passa amb gust, bé, allò t'apaga tot el que hi pugui haver hagut de difícil o de complicat o d'escaire que sigui, no? Insistes, que l'Escola Nia de Lluc se fa cada dia, perquè l'Escola Nia de Lluc es crea ara, la que hi havia el 1600, perquè sí que tenim aquesta història, que és una història que no la podem negar i que l'hem de mantenir, que l'hem de divulgar, però els nens són els nens d'ara. Tenen unes característiques determinades i cada curs hi ha un grup que te funciona d'una manera o te funciona un poc diferent. I a un curs tindràs 5 solistes i a un altre en tindràs un, i va fa 2 anys nosaltres teníem 15 nens. Ara en tenim 32. És molt diferent la feina que pot fer en 15 nens a la que pot fer en 32. Per tant, és aquest anar-se adaptant en cada moment en l'instrument que tens a les mans. No? Altra.
És a dir, que qualsevol nen sí, pogués tenir la mateixa experiència que un altre, per això jo no puc demanar el mateix a un infant que ha entrat fa 3 mesos que a un altre que en fa 5, que és aquí. Per tant, depèn de l'evolució personal, depèn de l'esforç personal, depèn de les característiques pròpies de la veu de cadascun. Hi ha nens que tenen més facilitat i que tenen una veu molt ben col·locada, que tenen un timbre guapo, que tenen una capacitat de col·locar bé la boca molt bona i que a pintura no li donen gaire importància i van fent i estan en el conjunt i aporten en el conjunt. A pintura hi ha un altre nen que no té res de tot això, però que en el seu esforç aconsegueix entrenar-se, aconsegueix captar el que jo estic demanant, aconsegueix tenir una bona respiració, una bona col·locació i arriba a fer coses. És a dir, són persones, no hi ha cap persona igual. Ara quedarem a la nota aguda. I sempre, el vol despedar ben alt. I quedem aturats aquí, que soni una o ben clara. On i... que qualcú els digui un poc per on han d'anar, no? És a dir, que els hi donin idees i els hi suggeresquin coses, no? Hi ha cursos que han tingut 5 solistes, hi ha cursos que ara en guany en tenc un, ara comencen, des petits comencen a pujar, jo com fic el curs que ve en tindré 2 o 3, o hi ha unes peces que tenen una part solista de 3 solistes a la vegada, i si tu en tens 2 només, aquesta peça no se pot fer aquell curs, no? És que tracta de jugar en el repertori, que afortunadament aquí a Lluc tenim un bon arxiu i tenim peces de tot tipus. L'escola de Soia era molt bona, però allà no cantaven, diguem, com els blavets. O sigui, jo volia cantar agut i... conèixer altres escoles. De totes formes, quan vagi a segon d'ESO i quan me'n vagi a aquesta escola, hi tornaré. I les prometo a les meves amigues que tornaria. I bueno, i ara me van mandar un llibre que torna, per ordre de llista, tots me mandaven dibuixos. I jo li vull mandar una carta que tornaré quan vagi a segon d'ESO. Saben quin és el seu, ells saben que les hores de dedicació tenen una justificació. És a dir, nosaltres no fa falta que els hi donem gaires arguments perquè els vegin que el que fan és important. Per què? Perquè veuen que cada dia hi ha una hora d'assaig, que hi ha tècnica vocal, que els diumenges són aquí, que se dona molta importància a el que fan a dins l'escolania, se dona molta importància en el seu comportament vocal a tots els àmbits, en el pati, a dins l'escola. Si nosaltres en el pati, vosaltres haureu vist, hi ha nens que criden molt. En la mesura que nosaltres podem, nosaltres intentem conscienciar-los de que a un crit els pot perjudicar, sabeu, no? Això fa que ells vegin que si han fet un esforç durant tota la setmana, val la pena fer-ho bé. És a dir, totes aquestes hores de feina no són per sortir allà davant, per sortir a dins la basílica i cantar regular o cantar desmotivats. Clar, la gent que ve aquí, el 90% entre setmana, són turistes que a pintura no tornaran mai a Lluc, que venen d'arreu del món, sobretot d'europeus, però que venen de moltes bandes i que quasi bé segur que no tornaran.
ells el que veuen en aquell moment és el que s'enduen de l'escolania de lloc. I això els nens també ho saben. També saben que no sortim a fer un assaig i que si una cosa surt regular no podem aturar i dir un moment, com ho podem fer millor i volem que vosaltres vegeu la part més bona de l'escolania. No? Això també fa que els sàpiguen, que vegin que és important fer-ho bé cada vegada. No negaré que hi ha dies que surt millor, hi ha dies que surt pitjor, però això qualsevol coral, qualsevol grup instrumental, hi haurà uns dies que, insistes, és la feina de cada dia. Si no hi ha una feina molt disciplinada, en el sentit d'uns horaris molt clars, d'una feina regular, d'una feina ben feta cada dia, d'un exigir, però a la vegada no cansar. És molt difícil. Si nosaltres ara cercam qualsevol coral, veurem que n'hi ha molt poques que cada dia surtin a cantar dos pics. Hi ha gent que s'ha decidit perquè aquí estan oferint, a més de l'escola, un caire musical. Llavors el nen té possibilitat de fer el llenguatge musical, un llenguatge musical diari, té possibilitat de cantar i també la possibilitat de fer una pràctica d'instrument. Dirien que tota la part de música, inclús, tenen una possibilitat que fins en aquest moment se les hi ha donat gratuïtament de part del santuari. El santuari és qui s'encarrega un poc, diríem, d'oferir, de córrer en les despeses del professorat que puguin venir. És un poquet la circumstància. Avui totes les escoles ofereixen tot a un poble, pot tenir tots. I nosaltres l'únic que hem de fer és competir, no podem competir en el que pugui haver-hi en els pobles. Per què? Perquè les circumstàncies, els pares avui també els costa molt més desprendre-se del seu fill que no fa 25 o 30 anys. Per tant, la gent que ve a Lluc ha de ser gent que estigui convençuda de prestar aquest servei arreu, en nom de Mallorca, a tota la gent. Però precisament avui també dins tot això hauríem de dir que tenim gent, molta de gent que no és de Mallorca. Tenim bastanta de gent, fills de pares estrangers. Tenim bastants de pares estrangers. Tenim la gent de Mallorca, jo crec que un dels motius que en aquest moment potser no ve és perquè no aprecia, no entén qui pot haver aquí. I també perquè en els seus pobles i a la seva capital tenen totes les coses. Jo he nascut a Mallorca, però mon mare i mon pare són d'Alemanya. I,
I la meva mare té una padrina i un padrí, que també viuen a Alemanya. I mon pare també. També la seva família està a Alemanya. I jo sempre vaig a viatjar cap a Alemanya. I quant d'any fa que ets per aquí, te'n recordes? Jo 9. Jo 9 anys. Mon mare i mon pare, 14. Sí, 14 anys, ara, que estan aquí. Em dóna la feina ser civil. Però també compensa, no? Perquè la gent se queda molt contenta i també veure més i així tenim més gent. Així. Com aquí hi ha antiplegats que pugen i poden dormir i això. I quan jo tenc bona veu i d'en Ricard m'ha dit que encara quan sortigués de lluc encara la tindria així, i de que almenys igual quedaria, vendria. Ja sabes que cant tot sol, però hi ha altres que canten el cor conjunt, però és guapo. I misses també que faig, està bé. No, jo aquí me trobo bé i sempre m'hi trobaré bé. He estat 5 anys aquí i encara em puc fer dos més. M'agrada pits a la Salve, en la càmera, com a pit cant tot sol, allò ella m'agrada. Així faig. L'escolania ha tingut, vull dir, ha passat gent de tot tipus, però sí que a dins grans sectors empresarials, comercials, inclús de personal públic, diríem, que tenen gent, hi ha molta gent que ha passat per allò, hi ha molt de blavets. Pot trobar blavet dins el món empresarial, dins el món de l'hostaleria, i a dins el món de la medicina, a dins el món dels mestres, de molt de cos, polítics, etc. Hi ha molta gent que ha passat per aquí. Jo crec que ha marcat una època.